Jo no, sé què és un pastor de nubes, encara no, m'ha quedat massa clar. En tot cas, el nostre posicionament va una mica en la línia de tot l'expressat anteriorment, a excepció doncs, de l'abstenció. Ho hem dit en diverses ocasions. Nosaltres l'escala salarial fixada per aquest equip de govern no la compartim i entenem que la majoria social d'aquest país no la pot entendre, precisament perquè està molt allunyada de la mitjana de les rendes del nostre país i també doncs, del nostre poble. 61.000 euros l'any ens sembla descabelladament, pornogràficament alt. I també, això és una crítica que fem sempre, entenem que aquests sous estan molt allunyats de la realitat de la gent normal, si em permeten aquesta expressió, si és que existeix la gent normal. Per altra banda, doncs, nosaltres també compartim que la plaça de subdirecció de districtes era interessant i necessària, no només interessant, sinó que feia una feina específica. Molt sovint els districtes, doncs, per l'extensió de la nostra ciutat, queden descavalcats de moltes de les polítiques que s'apliquen justament al centre i, per tant, que hi hagués una persona que es dediqués explícitament a això és important. I, per tant, vostès intenten equiparar les places, però ens sembla que, bueno, doncs que no tenen res a veure. No? Això, com es deia, és una plaça que està feta, és una plaça de confiança, nosaltres no tenim cap odi als càrrecs de confiança, entenem que són necessaris en una certa mesura i amb una certa coherència d'escales salarials, ens sembla que poden ajudar a portar el prisma polític en la intervenció tècnica, però el que no es pot fer és crear una menjadora i places ad hoc amb aquests sous dels que estem parlant avui. Per altra banda, haig d'insistir en la demanda d'informació que vam fer ara fa 3 o 4 mesos sobre exactament què hi havia dins de la cartera de contactes comarcals i ocupació. Ocupació ens queda més clar, contactes comarcals no. Ens sembla que és una tinença també feta ad hoc i per tant doncs, és una plaça que sorgeix d'un pacte i per tant, en definitiva i en coherència amb l'expressat, votarem en contra.